La retransmissió en català del videojoc League of Legends ha estat reconeguda oficialment. Aquesta és la primera vegada que els responsables d'aquest videojoc d'estratègia, seguit mundialment, reconeixen una competició d'esports electrònics en català. L'Ultimate, que és molt bona, el Vida acompanyat espectacular, arriba també la Miss Fortune. Es tracta de les competicions Llop, retransmeses en català per GameSports Electronics des de fa 2 anys i que ara entraran al circuit oficial. Els millors equips d'aquesta competició amateur s'enfrontaran al Barça Electrònic en el marc del Saga, el nou saló del gaming en català que se celebrarà el 3 i 4 de desembre a la Farga de l'Hospitalet. Serà també la primera vegada que una retransmissió del Barça a Twitch es fa en català. El saló està impulsat per la Plataforma per la Llengua i la Generalitat. Avui m'acompanya. El mateix publisher el que t'està dient és sí, jo veig que aquí hi ha un territori que està fent una competició i s'està retransmitint, i en aquest cas és en català. I això jo crec que és una fita bastant important o històrica, no? Que és la primera vegada que aconseguim posar-nos al mapa i a partir d'aquí hem obert una porta i ara que vinguin darrere i continuem empenyent tots junts.